Barcelona, Districte Cultural. En realitat estic sol, sí, és el que tenen els monòlegs, sí, sí. Puedo tocarte, aunque solo sea con los pies. Me ha dejado el cabello, no hay ningún problema. Qué tetas más bonitas que te hace este top. Yo no puedo quedar con Manolo y decirle, joder, Manolo, tío, pero qué bueno que estás. Ara sí, Josep. Tu mateix has dit que el Cavernícola és un monólogo acojonante con una base antropológica muy fuerte. Què vol dir això? Sí, no, és que és una manera una mica patatera de descriure-ho, però és la veritat. És un monòleg que funciona molt, és un monòleg d'entreteniment, eh? Vull dir que no és Shakespeare, ni pretén ser-ho. To be or not to be, that is the question. Sinó que és una cosa en la qual tu estàs confrontat amb el públic durant una hora i tres quarts i el material és ben bé és garantit en el fet de que està comprovat amb la trajectòria que porta aquest monòleg que funciona, però el que t'examines és tu com a còmic. Vull dir que si riuen, èxit, si no, fracàs. O sigui, no hi ha entremig, no hi ha la literatura aquesta de dir no, estan escoltant el text i per això no riuen. No. Aquí s'ha de fer riure i en aquest sentit trobo que és acojonante, no? com dius, i que té una base antropològica forta. També és veritat, perquè l'autor, el Rob Becker, es va documentar durant, no sé, espero no equivocar-me, però durant més de 3 anys, abans de posar-se a escriure això, amb història, prehistòria, mitologia... ¡Eh! ¡Ay! ¿Qué hacías? Ven. Estos son piedra... Y esta es Piedra, pero todo el mundo le llama Rubia, escondidas. ¿Quién es ella? Gui. Antropologia, una sèrie de camps que li van servir per acumular una gran quantitat de dades sobre les quals després escriure aquest monòleg d'entreteniment, no? Va treure tota la palla, tota la cosa farragosa i va deixar pues, les coses més simpàtiques que defineixen aquestes relacions d'homes i dones, que és del que val el monòleg, no? Però... ¿A qué tribu perteneces, Gui? ¡Wow! No ha sido nada. Vengo de la tribu que vive en el borde de la tierra, donde te caes. ¿En serio? Ah, sí, ya he oído hablar de ello. ¿Es un repte per tu? Sí, sí, home, tant que és un repte, tio. Cada nit és un repte. I més amb un tipus de públic d'aquests que és molt exigent, el públic d'aquest tipus de monòlegs. Vull dir que si no els hi fots gràcia... passen de tu, vull dir, no et donen gaire segones oportunitats, no, és un repte important. A los que quieran se les devolverá el dinero de la entrada, pero a los que no tengan nada mejor que hacer, y para una vez que venía al teatro, es una pena que os vayáis. Si os quedáis, yo prometo entreteneros contando la historia de mi vida. Adiós, lo siento, ¿eh? ¿T'ha passat mai que no rigués ningú? Sí, clar, sí. Pues continues, tio, continues. Sempre acabes ficant-los dintre de la funció, no? Però hi ha dies que és més difícil que altres, com és natural, no? Tio, hi ha dies que la gent, pues, dies que plou, dies que són pocs, no? Normalment tenim bastant, la sala bastant plena, però hi ha dies que, pel que sigui, doncs hi ha Barça, jo què sé. Un equip de futbol va ser el centre del món. I quin és el secret, es preguntava tothom. El futbol més bonic? La velocitat? El control? I trobes una sala amb 40-50 persones repartides. És difícil crear el caldo de cultiu necessari perquè allò arranqui, no? I clar, les passes canutes, tio, les passes putes. Però bueno, aquí està l'ofici, vull dir que es tracta d'anar aguantant si no et riuen el primer, el segon, i si no el tercer, i si no el quart, i al final entren. I què? I a elles què? Les deixes molt malament? No, què va. Si és molt blanc, el monòleg. Vull dir que està revestit com d'una mena de mala llet, però és fictícia, perquè sí que reparteix estopa, però la veritat és que reparteix per igual amb un i altre sexe, saps? Vull dir, les ties surten com compreses i consolades i tal, perquè algú les ha entès, i els tios surten també animats i solidaritzats amb tu, no? Com a Cavernícola. Vull dir que en aquest sentit tothom surt content. És ideal per veure en parella la funció.
Y las toallas, que no se pueden usar. ¡No, eso no! ¿Por qué no, mi amor? ¿Por qué esas son para las visitas? Què és el que et fa gràcia? Estic molt fresc encara per riure amb les coses. Ja, les coses em fa gràcia. M'agrada molt riure i hi ha moltes coses que em fa gràcia. No? L'absurd em fa molta gràcia. No? Molt riure les situacions absurdes del dia a dia, les coses que no tenen explicació i que sorgeixen de manera espontània. Em foten molta gràcia. I de la tele, què t'agrada? A la tele? La veritat és que la tele... en gasto poc, de tele. Jo visc en un poble del Penedès i em surt més a compte mirar per la finestra, anar a donar un bol i assentar-me sota un pit, tio, que mirar la tele. Diràs lo que quieras, pero... A mí me parece que es tirar el dinero. ¿Para qué quiere tu padre una antena parabólica? Pues para entretenerse, para ver partidos de fútbol, para ver películas. Desde que mamá murió está muy solo. Y solo será la antena, la instalación, las cuotas mensuales y se las pagará él. Hombre, estaría bueno que encima tuviese que pagarle yo los partidos de fútbol a tu padre. ¡Oh! ¿Le he hecho daño, señora Fernández? Un poquito. La culpa es de mi mujer, que me distrae. Lleva una semana dándome la lata con lo de la antena parabólica. No, tio, no m'obligues a consumir-ne, no, el fet de fer-ne. No t'ho fan firmar el contracte, no, que ho veuràs, vull dir, tu ho fas, però si te'n vols després anar a fer un vol, no hi ha cap problema, no? Sí, seria xungo, tio. Porque a nosotros no nos gusta parar y preguntar, ¿a que no? Oiga, mira, perdone, es que... ¡He perdido! Va, digues. Quines són les claus del cavernícola? La proximitat, l'actor i el text, tot, tio. I l'escenografia, que és molt maca, també. I no és llums collonudes, també. Ahí no, eh? I tu? Sí, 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 soy gilipolla. Jo, no, ell. Tots dos ho fem bé. Tots dos ho fem bé. És un monòleg que et fa quedar bé sempre. És com el Barça, que fa bons els seus components, però aquest monòleg fa bo l'actor que ho fa. No, aquí no calen guardioles.